Els alforins valencians és una subzona de la DO València que s'emmarca dins del que és el sud de València, limitant en Alacant i en Albacete. En 20 quilòmetres creuem les tres províncies. Són 4.000 hectàrees de vinya, és al llarg de tres pobles, Moixent, da Font de la Figuera i Fontanars, i que tenen en comú una viticultura de secà, una viticultura d'altura, estem entre 600 i 700 metres d'altura, i un clima de transició entre el Mediterrani, que estem a 70 quilòmetres del mar, i el que és el continental, que és la Gran Meseta Central. Aquest territori aporta a lo que és la producció de la DO València un valor sobretot molt important en tintos. El 80% de la nostra producció és tinto, 20% és blanc, i també que és una viticultura de secà, una viticultura que per tant està sempre lligada a lo que és el cultiu de l'olivera, de l'ametler, del cereal, sempre en combinació des de fa moltíssims anys, i una paleta de varietats. No tenim només una, la principal és el Monastrell, però també n'hi ha altres, com la Forcallà, com la Bonicaire, com l'Arcos, que ajuden un poquet a lo que és tot l'espectre dels nostres vins. El punt central de la nostra zona, d'on venim, de l'origen, seria el poblat iber de les Alcuses. És un poble que tenim justament així al costat, en el centre, i és un lloc màgic, no?, entre el Vall de les Alcuses i el Vall de Fontanars, dels Alforins. El Vall dels Alforins aconseguien la madera, el vi, en les Alcuses també un poc de vi, cereal, aulla i sobretot el comerç. I n'hi ha allí testics, n'hi ha àmfores, n'hi ha restos de semilles, demostrant que el cultiu de la vinya data de més de 2.500 anys en aquesta zona. El valor de les varietats autòctones estriba en que són varietats que estan així molt ben aclimatades durant molts anys. Sempre el cultiu així ha sigut moltes varietats, Garnatxa, Monastrell, Forcallà, Arco, que un poc complementaven els vins, i el valor que té és, primer, un poc de diferenciar-se, ser un poc diferent en un món on hi ha tant de vi, i segon, que també és molt important ara, que és la lluita contra el canvi climàtic. Són varietats que estan així arreglades molt de temps i per tant és com una selecció natural, estan així per alguna cosa. La resistència contra la sequera, també contra les fortes aulles que venen en setembre-octubre, i tot això ens dona un valor molt important ara en un reto com és el que estem sofrint en el canvi climàtic. Jo crec que la força nostra pot ser, primer, el paisatge. Tenim un costat, tenim un trosset de lo que és el llevant, el que és el sud de València, que és molt bonic. Jo crec que és un puesto que ha quedat molt aïllat, entonces té un valor paisatgístic molt important, i això és el que intentem reflejar dins de la botella. Un Mediterrani fresc, un Mediterrani que també tisca beure, maur també, i jo crec que això ara en la paleta de varietats noves que estan entrant, que estem recuperant entre totes els cellers, com Arcos, Forcallà, Bonicaire, junt a la Gran Monastrell, jo crec que és molt important. La nostra missió crec que és defensar que descorxar una botella de vi, una ampolla de vi, siga algo important, no és algo banal, en el sentit que si aconseguim dignificar el producte embotellat fent qualitat, podrem també mantenir llocs de treball, pagar bé el raïm i per tant el camp no s'acabarà. Fa 35 anys apenas n'hi havia 4 bodegues, una que va començar a embotellar, que va ser Daniel Vetla, i després ara són 20. Estem intentant, cada un en el seu lloc de la locomotora, intentar donar valor a aquesta zona i avançar. És cert que som jovens, perquè 20-30 anys a això n'hi ha que enganyar-se i alçar-se, i entonces la velem és una volta a l'any. Entonces, poquet a poquet, això significa enganyar-se i acertar i encertar en agricultura, però també en la criança. Estem aprenent també noves formes de criar el vi en aquesta zona més apropiades per a les nostres varietats. El sentiment, la informació que estem agafant del mercat, en el nostre cas és bona, perquè moltes voltes diuen que nadie és profeta en su tierra. Nosaltres, el producte que estem fent en este valle està valorant-se en el que és València, el que són els pobles també de la província, els pobles grans, València, Alzira, Alcoi, on tenien. Entonces, la veritat és bonic, perquè que el teu producte
agraden la zona, es parla d'ell, es consumisca, això és molt important perquè fa unes sinergies tremendes, no? D'escampar després tot el vi. No? Nosaltres vam començar, i crec que és prou extensible a tots els cellers dels alforins, una part molt important de l'exportació. No? Entonces, el mercat local, el que és provincial, sempre ha sigut bo, i ara, poquet a poquet, ja estem entrant en el que és l'àmbit nacional, en ciutats més grans, no? I sobretot, l'exportació ha sigut també una part molt important, més del 50-60% sempre s'ha abocat a l'exportació. Això demostra també que els nostres vins, competint en vins de tot el món, es donen la cara, no? I poden viure. No? Molta gent estrangera en València pensa que és una zona nova de vins, és una zona atractiva en el sentit que han estat estiuant, es agrada perdre un poquet també el que és la influència de la playa, el turisme de la playa i vindre un poquet al turisme d'interior, ¿no? Entonces es sorprèn, ¿no? I al final és un lloc, és un record que guarden bonico, perquè han estat de vacances, i el contrast, no? De l'interior, no? De puestos més alts, més solitaris, més en valor medioambiental, no? La veritat que té un punt molt, i per supost la qualitat dels vins, no?